La situació de pandèmia provocada pel coronavirus està marcant aquests mesos tots els aspectes de la nostra vida quotidiana. Per tal d'intentar minimitzar la seva propagació, són moltes les mesures preventives que s'han pres des de l'Ajuntament de Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant durant aquest estiu i que afecten tant els serveis com els equipaments que s'ofereixen dels del consistori. I les platges i la seva gestió no són una excepció. El nostre municipi pertany a la taula de municipis pel litoral sostenible, que agrupa els 17 municipis costaners de la zona geogràfica entre Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant i Sitges, des d'on es va elaborar una estratègia comuna en la gestió de les platges i els seus serveis. Tot i que som conscients, no, d'algunes incomoditats que representen els usuaris, no, al final de lo que es tracta és d'evitar els elements transmissors del virus, no? Per posar, diguéssim, una sèrie d'exemples, no, de totes aquestes mesures que hem pres. Per una banda, doncs, no hem disposat ni dutxes ni rentapeus, perquè representen tres focus d'infecció, no? Per una banda, el que és el polsador, la cua que es forma de les persones que estan esperant per fer ús de les dutxes, i també l'aigua que cau a la sorra després d'haver-ne fet l'ús, no? Una altra de les mesures preses amb aquesta intenció de previndre contagis és la instal·lació únicament d'inodors químics a les platges. Són els que nosaltres podem garantir totes les mesures higièniques i de desinfecció, no? Els altres, que són els fixos de fusta, aquests no estan operatius. Una altra mesura és de no disposar ni jocs infantils ni esportius de contacte a la platja. També hem creat la figura de l'informador de platja, que estan distribuïts per totes les platges del municipi, que són 8 en total, i tenen la funció d'informar i de vetllar per l'acompliment de totes les normes i recomanacions de protecció davant dels riscos de contagi i propagació, i està complementat amb cartelleria informativa per totes les platges del municipi, no? Aquest estiu és excepcional i les decisions es prenen majoritàriament pensant en la seguretat sanitària i la prevenció. També és així en l'àmbit privat, ja que la responsabilitat individual és indispensable per mantenir la propagació del virus dins dels mínims possibles.